La primera etapa d'Internet ha produït una superabundància d'informació i comunicació. Ara, entrem en una Internet del coneixement. Si fins ara s'han integrat l'ordinador i la xarxa, el repte ara és integrar Internet amb la intel·ligència artificial en sistemes experts que aprenguin i que ajudin a desplegar els coneixements i les facultats creatives dels humans. Aquesta Internet del coneixement requereix una nova recerca bàsica de noves arquitectures i serveis que interconnectin massivament persones, objectes i la natura. I2CAT ha iniciat aquesta recerca fonamental i la vol aplicar a la transformació de les ciutats i el territori, de la indústria, de la salut i de la cultura. Els primers que s'han connectat massivament a Internet han estat els ciutadans. Entre tots, generem una ingent quantitat de dades sobre el que passa a la ciutat, però aquesta informació no està oberta ni és accessible. Per això, si volem ciutats obertes, caldrà un sistema d'informació obert, de xarxes densament interconnectades en què el ciutadà transformi el seu rol passiu en un rol actiu i innovador. Estem passant d'intercanviar dades i processar informació a generar coneixement i intel·ligència col·lectiva. La recerca i la innovació en l'hibridatge de la intel·ligència artificial i Internet poden aportar un nou model de ciutat i d'interconnexió de xarxes urbanes en territoris definits per software, reconfigurables, fets a mida, que basats en la intel·ligència col·lectiva i en la correlació d'informació, cobreixin instantàniament les necessitats individuals o col·lectives dels ciutadans. També en l'àmbit de la salut, els pacients estem passant a tenir un paper actiu i central en els sistemes de salut i benestar. Es disposarà de programes de salut personalitzats que integraran tot l'historial del pacient al llarg de la vida, amb nous sistemes modulars, oberts i interactius, interfícies amigables, transparents i segures. La recerca crearà xarxes de sensors i actuadors, interfícies, sistemes multimodals que, combinats amb els sistemes intel·ligents, construiran sistemes de prevenció, diagnòstic, tractament i curació que respondran a les condicions de l'individu i de l'entorn en actualització instantània. El ciutadà passarà a tenir responsabilitat en la cura i gestió de la seva salut i benestar. Fins ara, Internet ha entrat a l'empresa per l'oficina sense aportar tot el seu potencial a la producció. Projectes com l'anella industrial han demostrat que empreses diferents poden treballar de forma col·laborativa. Ara es pot anar més enllà i convertir les fàbriques en sistemes intel·ligents que redueixin les activitats repetitives. On els treballadors augmentin la seva productivitat i millorin la seva preparació mitjançant eines interactives i els sistemes de realitat augmentada combinin instantàniament el món real amb el món virtual. I en l'àmbit ciutadà, els processos de disseny i fabricació estan esdevenint personalitzables i distribuïts, i cadascú podrà fer-se productes a mida de les seves necessitats. Anem vers un món de creativitat distribuïda, obert a tothom, on cada ciutadà podrà desplegar el seu potencial fent servir les xarxes peer-to-peer per democratitzar la creació entre individus i cultures diferents. Internet està canviant també l'experiència dels usuaris davant del patrimoni cultural, oferint-los participar en jocs de simulació i realitat augmentada on podran reviure esdeveniments històrics. La recerca en la integració d'Internet amb els nous sistemes de generació, procés, transmissió i representació de la informació audiovisual i sensorial farà possible la creació d'una xarxa de múltiples escenaris locals i globals on es compartiran esdeveniments interactius produïts en temps real adaptats a les necessitats dels usuaris. Ha arribat l'hora de transformar la xarxa en un col·laboratori, un entorn obert a la creació per compartir coneixement entre nosaltres, els humans, les nostres màquines i el conjunt del nostre ecosistema. Fundació I2CAT. Fostering your innovation. Potenciant la teva innovació.